Carla. Anem a presentar-vos un llibre que es diu Bernat, un científic enamorat. El llibre trata d'una xiqueta que li diuen Marta. i Bernat. Donat. I també un dia Marta va arribar a casa i sa tia i Teresa i sa mare no paraven de discutir del futbol. I es va escapar i tenia prohibit anar a l'alqueria de Bernat, però ella va anar i es va prendre una pòcima que es deia PPT. Era una pòcima que s'alterava quan veia propagandes. I sia el monstru de les galetes. A mi el que més m'ha agradat ha sigut que Marta fa moltes travessures. A mi ha sigut el mateix. L'escriptor és Pep Castellanos i els dibuixos són Jorge del Corral. Si voleu saber com acaba la història, animeu-se a llegir Bernat el científic.